Aquí tenim les càpsules posades a les seves plataformes i aquest és el nostre robot i podem veure al costat el seu temporitzador. Cápsula, una. I les tres càpsules al logo de Cloudtic. I 45 segons. I a fer, així és com ha quedat. Aquí està l'altra. I, bueno, 46 segons. 45 segons.